Saludos, ¿qué tal? Muy buenas tardes, bienvenidos un día más a nuestro abierto. Como saben, hoy es martes, tenemos mesa de políticos y tenemos con nosotros a Lorena Milbaques, que es secretaria local del Bloc Compromís en Gandía. Bona vesprada. Bona vesprada, Begoña, gracias. Javier Soldevila, representante del Partido Popular. Buenas tardes, Javier, bienvenido. Buenas tardes y muchas gracias. Y José Manuel Prieto, secretario general de Joves Socialistes. Bona vesprada. Hola, buenas vesprada, muchas gracias. Bueno, si les parece, vamos a empezar hablando de un tema que ayer destapaba el Partido Popular. Decía, o hablaba, mejor dicho, del despilfarro del anterior Ejecutivo. Entre otros asuntos destacaba el gasto de 750.000 euros para ese proyecto de la Gandía del 2025, los 800.000 euros destinados a las 4 cabalgatas con motivo de la Imborcha y también 300.000 euros para editar libros que consideraba el Partido Popular de autobombo del anterior gobierno. Javier. Sí, efectivamente, hombre, hay que tener en cuenta que en el año 2010, que es donde se produce fundamentalmente todo este tipo de gastos, excepto el Gandía 2025 que empieza en el 2008, son gastos absolutamente excesivos porque se lleva uno la sorpresa de que cuando uno aprueba un presupuesto, cuando se ejecuta finalmente, ese presupuesto se incrementa un 30 o un 35%. Hay un montón de gastos en una época de crisis en las que nosotros creíamos que no se justificaban, fundamentalmente, por ejemplo, el crucero de los Borja, que sí que hablamos de unos 625.000 euros, hay que tener en cuenta que cuando el alcalde sale previamente y dice este crucero va a ser a coste cero, pues la verdad es que uno se sorprende un poco, y sobre todo cuando después sale la persona que se encargaba del tema y dice que finalmente el coste ha sido de 199.000 euros, cuando la realidad nos dice que ha sido de 625.000 euros, pues la verdad es que te sorprenden estas cosas. La cabalgata, se hicieron 4 cabalgatas de Classics, recordemos todos, una en enero del 2010, una en julio, otra en agosto, y la que estaba prevista para hacerse a diciembre, como no había dinero en el presupuesto, no se les ocurre más que pasarla al mes de abril, día 30 de abril, que era una fecha que estábamos a menos de un mes de las elecciones. Evidentemente que 4 cabalgatas cuesten 766.000 euros me parece una barbaridad en una época de crisis y en una época en la que el ayuntamiento, evidentemente, y el gobierno anterior, una cosa es realizar inversión, una cosa es que quede y que se mantenga en la ciudad, aunque luego no sepamos si se puede mantener o no, pero lo que es gasto corriente, porque precisamente todos estos gastos, el problema fundamental es que, aunque en el presupuesto tenían financiación, de esa financiación no se ha sabido nada. De los 3 millones que estaban en el presupuesto no ha venido nada, solo ha habido el 1% del cultural, que fue para las inversiones. Luego tenemos efectivamente la Gandía del 2025. La Gandía del 2025 es un proyecto que estaba bien, porque era pensar un poco y diseñar la evolución de Gandía hasta el año 2025, pero claro, cuando uno se encuentra de que eso se hace en el 2008, todos los informes, todos los diagnósticos, y que 3 años después, previo proceso electoral, se encomienda gestión a una empresa pública para gastarse 205.000 euros en autobombo y además con cuestiones irregulares, la verdad es que eso no es de recibo. Es decir, se ha malgastado en gasto corriente, se ha despilfarrado y sobre todo se han utilizado muchas de estas herramientas para en un periodo preelectoral utilizarlo para venderse políticamente las personas que se presentaban. Me he quedado yo con eso de que criticaban que el anterior gobierno decía a coste cero o que no es... Sí. Estoy oyendo también mucho en este gobierno lo de a coste cero, ya veremos a ver dentro de unos años, Javier. Perdona, eso lo dijo el alcalde, sí, y luego los datos son 625.000 euros, es decir, de 0 a más de 100 millones de pesetas, la diferencia es abismal. Desde el Partido Socialista, José Manuel, han criticado, o han dicho mejor que dejen de criticar y de husmear tanto y que se pongan a trabajar. Mire, que algú desperti a este govern, perquè sembla que no s'ha enterat absolutament de res. Ni sembla que s'ha enterat que l'any passat va haver eleccions i que la responsabilitat del govern ara és seua i que la solució als problemes de la ciutat passa per ells, i que els desperten i que els diguen, per favor, que el senyor Orengo en este moment no és alcalde, que el senyor Mut no és alcalde i que hi ha un nou govern municipal que té la funció de dirigir aquesta ciutat en temps difícils. Ja són diverses les voltes que jo m'assento en esta taula o que el Partit Popular parla de projectes de la legislatura anterior, de despilfarro de la legislatura anterior, que diuen ells, d'autobombo que diuen ells de la legislatura anterior, com si ells no hagueren après algunes d'aquestes males pràctiques que fan des de fa molt de temps a la Comunitat Valenciana i com si ells en aquest moment no tingueren absolutament ninguna responsabilitat en la solució dels problemes de la ciutat. La gent està absolutament molt cansada, jo diria que farta, de que vinguem així a retreure'ns factures de legislatures passades i coses que ja van ser en el seu dia motiu d'oposició, perquè ells van fer oposició. Però en aquest moment, del que s'ha de fer oposició, del que s'ha de fer control, del que s'ha de parlar, és de la responsabilitat en la gestió dels problemes actuals d'este govern. La gent està farta de que vinguem així parlant enmig d'un país rescatat, d'administracions quebrades, de més de 9.000 aturats,
de molt de deute de les administracions públiques, de famílies desesperades, de cues de l'atur, de menjadors socials plens, d'una platja de Gandia sense xiringuitos i sense serveis. Està la gent farta que enmig de tot això vingam a esta taula a parlar d'assumptes com estos. I jo li diria al senyor Soldevila, que s'ha convertit en assessor d'assumptes del passat, que per favor mire també la seva consciència, perquè jo, tant que criticar algunes d'aquestes males pràctiques segons ell, se les hauria d'haver fet mirat quan el senyor Soldevila era membre del govern municipal que organitzava tot això. Totes aquestes qüestions, totes les qüestions van passar en aquest moment per les urnes l'any passat i estem dilucidant la responsabilitat en la gestió d'una administració que fa un any que ha començat a gestionar i que té tots aquests problemes per solucionar damunt de la taula i que no fa res per solucionar-ho. Ja que parlem, senyor Soldevila, de despilfarro del govern anterior, jo parlaria també dels 800.000 euros que els ha costat fer una carpa en la platja de Gandia, dels 500.000 euros que els ha costat de dèficit fer 2 concerts l'estiu passat, del 1.000.000 d'euros que els ha costat comprar un concessionari de la Citroën, del més de 1.000.000 d'euros pel que compraran les boleres i un centre comercial a la platja de Gandia, de molts milions d'euros també que es gastaran per a fer uns xiringuitos que en aquest moment no tenim en la platja de Gandia, de totes les inversions ruïnoses que estan fent enmig de famílies aturades, desesperades, de gent passant verdadera necessitat i de governants com vostès que no s'estan dedicant a solucionar els problemes, s'estan dedicant a remenejar factures del passat, la responsabilitat de les quals ja va passar per les urnes. Estem en una nova responsabilitat, estem en una nova etapa i a nosaltres per a trobar factures del passat no ens trobaran, però per a solucionar problemes del present i més si com vostès ni per acció ni per omissió el solucionen, ahí ens tindran. José Manuel, ustedes critican al actual gobierno que esté echando la vista atrás. Ustedes no han contestado de todas formas tampoco en esa rueda de prensa. Va haver 4 anys esplèndids per a fer oposició a les cabalgates, a les factures, als creuers i als centenaris. I ni el senyor Soldevila va dir aleshores res, ni tampoc molts dels que ara es lamenten d'eixe suposat despilfarro van dir res aleshores. Pues no sé si el blog, si le parece, vamos a dar primer paso a Lorena. ¿Sabes qué pasa? Que sent que a José Manuel li sent dir estem en una nova etapa i borrón i cuenta nueva i ara que comença una etapa nova en la que tot és un món fantàstic, doncs no, mire, vulga vostè o no vulga, el Partit Socialista i la Plataforma de Gandia en aquell moment ens va dur a la situació de caos econòmic que tenim en aquests moments. Vulguen vostès o no vulguen. I aquesta etapa econòmica de l'última legislatura que vostès ens han, torno a repetir, dut al caos econòmic pel despilfarro que han propiciat, i ahí estan les factures per a demostrar-ho, en totes aquelles notícies que estan eixint ara, que no vaig a dir-li que estan sent utilitzades en aquests moments pel Partit Popular per amagar una situació que ells també estan creant. Això no li ho estic dient jo, però que vostès no poden amagar el cap baix l'ala i han de ser responsables de la situació desastrosa econòmica que veníem anunciant-los en la legislatura anterior i que ens ha abocat a la situació que tenim ara, per suposat que sí. Vostès tenen tota la responsabilitat del món, tota. I a partir d'ara treballarem per a que això no torni a ocórrer, però que tenen vostès molt a veure en aquesta situació, no s'amaguen perquè tenen molt a veure. I ahí enganxe, entre altres coses, perquè recordi, com tu abans deies, Begoña, quan estàvem a l'oposició, recorda el Partit Popular i nosaltres, com a Bloc Compromís, recorda que tots aquells anuncis que eren a cost zero, no anem a tindre cap cost, i el Partit Popular al nostre costat dia, ja veurem on estan els costos. I és el mateix que li estem dient ara al Partit Popular. Li estem dient, vostè tot és anunciar a cost zero, i d'ací 3 anys ja veurem on està el despilfarro. Per això nosaltres estem veient que la legislatura anterior va ser el que va ser un caos econòmic, un desastre econòmic que ens ha dut on estem, però és que la nova legislatura no ens està veient abocats a una altra situació nova. Entre altres coses, perquè ahí estan els exemples també de despesa en moments durs i complicats com estos, innecessàries. Canvis de moreres per palmeres, xiringuitos, coliseums, etc., compra de cinemes, etc., que no ens va atraure de la situació econòmica que tenim actualment i que més enllà de tot això el que va provocar és que aquest forat econòmic actual que tenim cada vegada siga més gran. I ahir m'agradaria recordar aquella frase que va dir el nostre portaveu una vegada, que hem passat de l'etapa de Neró, que tocava la lira mentre es cremava la ciutat, del senyor Orengo, i entrem en una nova etapa de les grans bacanals del senyor Torró, tal qual Calígula, que quan la seva ciutat tenia problemes, ell es dedicava a fer festes i a fer bacanals per tal d'amagar darrere la situació que hi havia. I això no ens va comportar cap bé a ciutadans de la nostra ciutat. Per tant, jo crec que hauríem de deixar-nos tots de tirar-nos uns pa ací i els altres pa allà, valorar quina és la situació que tenim i valorar entre tots què és el que hem de fer, però no així cadascú que faci el que li doni la gana i d'ací 3 anys que la ciutat encara estiga pitjor econòmicament del que està actualment.
Sí, Javier. Sí, me puedo contestar rápidamente. Nosotros sí que sabemos lo que queremos hacer. Es más, las medidas que hemos implantado en el aspecto económico están muy claras. Se pagan 60 millones a proveedores que se debían, se hace un plan de ajuste a 10 años, se hace un plan de seguimiento a 10 años y con una comisión que va regulando cada trimestre los datos que se van haciendo. El problema es que dice José Manuel, dice es que eso ya se ha hecho en las urnas. El problema es que el PSOE en estos momentos tiene también poca memoria. Es decir, el desastre financiero que deja el PSOE en esta ciudad es tremendo. Pero le quiero recordar que el Gandía 2025, yo estoy acusando de los 205.000 euros que en el 2011, 3 años después de haber hecho el diagnóstico, 3 años después, y en un periodo preelectoral que yo ya no estaba, se gastan 203.000 euros en publicidad, en merchandising y en autobombo. La cuarta cabalgata que se preveía hacer en diciembre como el colofón del 5º centenario, la traspasan al 30 de abril, menos de un mes de las elecciones, con la excusa de la no sé qué de la primavera. 766.000 euros. Los 300.000 libros de los 300.000 euros de los libros se hace en pre-campaña. Es decir, y los datos, se lo digo para que lo sepa, los datos se saben cuando se liquida el presupuesto, no cuando se aprueba el presupuesto. Y cuando se liquida el presupuesto tiene que saber que es en noviembre del 2011, ya el Partido Popular en el gobierno. Y si no hubiera entrado el Partido Popular en el gobierno, de eso no hubiéramos sabido nadie nada, porque yo formaba parte del gobierno y de todo este dispendio no lo supe hasta que se liquidó el 2010. Lo siento, entre otras cosas, porque de las 4 casas que he dicho, de las 4, solo una, y parcialmente, yo era colaborador de gobierno. Las otras 3 no tenían nada que ver porque se hicieron en un periodo preelectoral. Y el problema es que es en un año en el que se crea un déficit de 24 millones de euros, se supera el presupuesto que yo sí aprobé por valor de 71 y se liquida con 104, más de 30 millones de euros más, y eso se sabe en el mes de noviembre del 2011. Eso es a lo que me refiero y eso es de lo que jo me quejo. Nosaltres som corresponsables de absolutament tot el que va passar l'anterior legislatura. El meu partit i vostè, a títol personal, com a membre del govern municipal de la passada legislatura. Corresponsables de absolutament tot. Jo, el meu partit, absolutament de tot. Vostè, com a regidor, absolutament de tot. Hi ha un fet que vostès estan fent a tots els ciutadans que van exigir-los responsabilitats per la seva gestió. El primer mes els funcionava, un any després és absolutament increïble que els continuï funcionant. És impensable per a un ciutadà que acudeix a l'Ajuntament perquè té un problema que li diguen no, és que això és cosa de l'anterior. L'anterior. 9.185 aturats són responsabilitat del govern anterior. El dèficit que vostès estan fent a costa d'inversions ruïnoses en l'Ajuntament de Gandia són responsabilitat del govern anterior. Els dispendios que estan fent comprant i venent pensant-se que l'Ajuntament és una empresa i no una administració són responsabilitat del govern anterior. La política de gasto públic que estan fent vostès pujant el dèficit de l'Ajuntament i el deute de l'Ajuntament, 30 milions, porque eso son tonterías, 30 milions d'euros a proveedors, en el mes de junio, tú no puedes decir que se está creando déficit público, es que eso es mentir. El déficit público sale a toro pasado. 30 milions a proveedors sols de la seva gestió. Los 30 millones de déficit público los provocan ustedes. No vamos a perder más tiempo incidiendo en lo mismo. Hombre, es que estamos mintiendo. Señor Soldevila, ¿cómo va a hablar de déficit del 2012? Si estamos en el mes de junio. No mienta, por favor, que le va a crecer la naricita. No mienta. Cuando hable en su discurso, al menos podemos interpretar cuestiones teóricas, pero en números no mienta. És el seu torn de no paraula. hable de déficit público, por favor. Claro, Quiero que lo deje bien claro. Si em deixa, perquè el torn de paraula me correspon en este moment a mi, li diré que la gent està absolutament farta de que vostès a problemes actuals traguen factures d'abans. A problemes actuals diguen que la responsabilitat és de l'anterior. A qüestions actuals diguen que la culpa és del que va vindre abans. I vostès estan fent, bueno, la culpa és del d'abans, però el que vinga després que tanque la porta. I això és inadmissible. Sap per què, senyor Soldevila, sap per què? Perquè a una família que està en situació de dificultat, amb totes o amb quasi totes les persones del seu nucli familiar en l'atur, en una situació de verdadera necessitat, ¿Tu partido no tiene nada que ver en todo eso? de verdadera necessitat econòmica, és un verdader insult que vostè diga que la responsabilitat és del govern anterior. Sap per què? Perquè si vostès s'escuden absolutament... Pero ¿cómo tienes la cara tan dura? Javier. ¿Cómo tienes la cara tan dura Pero de decir que la gente está... Pero si lo habéis provocado vosotros la mayoría del problema no en España, en la parte que te corresponde... Creo que ha quedado claro que reconoce que están
mintiendo. Senyor Soldevila, si vol contestar, conteste, però per favor no insulte personalment perquè estem parlant de debat. Bueno, està vostè fent atacs personals que no se corresponen al to. De ninguna manera. Sí, que no se corresponen al to d'este debat. I ara deixem acabar, si me deixa acabar, per favor. Si no s'acaba el temps, Si me deixa acabar, i li diré que no sé si per mediocritat, ignorància o incompetència o per una suma perillosa de les tres coses, vostès continuen escudant-se la responsabilitat en el govern anterior. I sap qui ho pagarà car? No ho pagarà car vostè ni ho pagaré car jo. Ho pagarà car el pobre ciutadà de Gandia que està fart de que vingam així a fer debats com el que estem tenint en este moment. Lorena, a ver si puede aportar algo nuevo al debate. Poca cosa nova. Jo crec que la gent que ens escolta, jo crec que ja està cansada de sentir paraules que queden en un buit, perquè són paraules que queden en un buit. Jo he sentit al Partit Socialista ara dir-li al Partit Popular coses que el Partit Popular fa tan sols un dia li dia al Partit Socialista en actuacions econòmiques. Crec que la gent estem tots cansats de grans festes i grans bacanals que en res ens aporten econòmicament en benefici a la nostra ciutat. Crec que no es veuran ara en juny, senyor Soldevila, però ahir tenim els anteriors models per a veure al cap del temps com sí que es veuen les coses, i vostè les ha vistes igual que les hem vistes nosaltres, com s'ha vist abocats a aquelles coses que nosaltres diem, que quan en aquell moment es dia que era tot a cost zero, sempre repercutia en un forat econòmic per a l'Ajuntament de Gandia, aquestes grans festes i aquests grans bacanals, i és el mateix que li diem a vostès ara. Quan vostès ho deien al Partit Socialista i ara nosaltres els ho diem a vostès, els diem, vostès saben perfectament que les coses no són a cost zero, que les coses així no ens les regala ningú i que al cap del temps acabarem veient com el forat econòmic que ja teníem abans és cada vegada major i que en res ens està ajudant. Perquè el que sí que es veu, senyor Soldevila, és que tot i que ara a juny no puguem veure el gran forat econòmic, el que sí que veiem és que l'atur continua pujant a la nostra ciutat, que en res està millorant l'atur a la nostra ciutat i que en res estan ajudant les festes i les bacanals a que això millore. Per tant, hauríem d'agafar-ho com un exemple per tal de veure què és el que hem de fer i què no hem de fer d'aquella gestió nefasta que es va hacer en la anterior legislatura. Bueno, pues si les parece vamos a cambiar de tema porque están incidiendo todos mucho en lo mismo, y si le parece, José Manuel, le pregunto a usted primero porque fue el Partido Socialista precisamente el que ayer denunciaba que esos chiringuitos previsiblemente no estarán el 1 de julio en la playa de Gandía como anunciaba el gobierno, porque hay 20 días para presentar alegaciones desde que se publicara ayer en el senyor alcalde va convocar l'altre dia els mitjans de comunicació a un esmorzar i va dir que les administracions anaven molt lentes, que ell com a Ajuntament de Gandia volia anar molt més ràpid del que anaven les administracions. I el senyor alcalde no s'ha enterat encara, no sé si perquè no sap gestionar-ho, perquè directament el lloc li ve gran, de que les administracions tenen els seus procediments. En el plenari es va comprometre el senyor alcalde a tindre els xiringuitos llestos l'1 de juliol, però clar, ahir mateixa es va publicar en el butlletí de la província l'ofici que l'Ajuntament envia per a que els xiringuitos puguen estar llestos. Procediment administratiu. Es necessiten 20 dies per al·legar aquest ofici que presenta la demarcació de costes. Això obligarà que fins al 12 de juliol, com a mínim, no tindrem els xiringuitos a la platja de Gandia. I això és insoportable per a la campanya turística, que en la meitat de l'estiu, probablement la primera quincena de juliol, no tinguem els xiringuitos ni els serveis que la platja de Gandia necessita. Han convertit la platja de Gandia en un verdader desastre. No ja perquè no hi hagi xiringuitos, sinó perquè manca de tots els serveis bàsics. Perdón, el gobierno ha recordado que la primera instalación de los chiringuitos hasta el 8 de agosto no estuvo puesta. Però nosaltres hem de recordar-li al govern, i donarem novetats al respecte esta mateixa setmana, que la seva improvisació arriba a tal fet que fins al 31 de maig no va arribar la primera notificació oficial, 31 de maig, la primera notificació oficial d'aquestes instal·lacions a la demarcació de costes. Vull dir que el govern actua per improvisació i sobretot per falta de reflexos, perquè el lloc li ve gran i perquè el senyor Torro no sap com funciona un Ajuntament de Gandia. Avui el senyor Torro ha eixit en roda de premsa i ha dit que la culpa de que els xiringuitos no estiguen fins al 12 de juliol com a mínim és de Mariano Rajoy. Però el senyor alcalde sap on està, el senyor alcalde sap quina és la seva competència, sap com funciona un ajuntament. Jo crec que no. I el que no podem consentir és una platja que volem oferir un producte turístic fort, competent i sobretot una platja amb serveis per als turistes que ens visiten, que el 12 de juliol encara no tinguem els serveis que són considerats bàsics per a que tota persona pugui gaudir de la nostra platja. Lorena. A veure, jo crec que tenim un govern que no s'està caracteritzant en res en la bona planificació de ciutat. I vaig a dir el perquè, i crec que és un govern que s'està basant molt en la improvisació i en l'asalto de mata, diguem-ne, en el ara se m'ocorre això i ho posa això i després canvia i ho posa en un altre lloc i després torna a canviar i ho posa en un altre i anem així, funcionem així i al final la gent la tenim un poc descontrolada i no sabem per on anem. I aquest és un dels casos. Per exemple, jo vaig assistir enguany a Fitur en gener
fa 6 mesos i se'ns va presentar unes infografies a tot bombo i platillo, no sols a nosaltres, als turoperadors, als turistes que viatjaven la fira, on els xiringuitos estaven allí en infografies a lo més gran i que això anava a estar este estiu en la platja i que data 1 de juliol la gent que vinguera a la nostra ciutat i a la nostra platja anava a gaudir d'aixòs xiringuitos. Estem 6 mesos després i estem en la situació en la que estem. I fins a l'11 de juliol no s'acaba el termini de les al·legacions i tot i que no hi hagi al·legacions, en el moment en què hi hagi al·legacions això s'allargarà més. Però és que tot i no haver al·legacions ens podrem plantar encara més enllà perquè haurem de fer un concurs i una concessió per a atorgar la concessió a l'empresa que s'hagi de quedar els xiringuitos. Jo torno a repetir, això és una improvisació. L'anterior concessionària els va donar la possibilitat de continuar aquest estiu en el servei fins que s'acabara de planificar com tocara les actuacions i després que es pogueren fer això. Se'ls va dir repetidament i el govern del senyor Arturo Torró va dir que no. I ha preferit tindre una platja buida de xiringuitos i buida de serveis en compte d'allargar-ho i fer les coses com toca. Jo crec que moltes vegades les coses s'han de planificar molt millor y se han de hacer cuando estén dispuestas para hacerse. Javier, última intervención, no tenemos más tiempo. Vale, sea rápido, por sí, favor. Voy a ser rápido. Bien, hay que tener en cuenta que uno cuando quiere hacer una actuación en el litoral tiene una previsión. Esa previsión empieza en el mes de octubre. En el mes de noviembre toda la documentación se aporta y en el mes de diciembre. Se estaba previsto que los chiringuitos se inauguraran en el mes de abril. Evidentemente la administración es lenta, todos lo sabemos y tenemos que saberlo. Evidentemente ha habido un cambio de gobierno central que ha cambiado sus directores generales, las demarcaciones de costas, y eso quieras que no tiene un retraso y que efectivamente ahora pues probablemente no sé si será el 2, el 3, el 5, el 7 de julio, no lo sé, pero los chiringuitos estarán. Recuerde, y quiero recordar, que los chiringuitos, los 27 chiringuitos que se inauguraron en su momento, que además iban a un solo empresario y que además desmantelaron toda la infraestructura de chiringuitos que había, que funcionaban muy bien, eso se inaugura en agosto. Señores, el Partido Socialista inaugura los chiringuitos en el mes de agosto y para ellos no tiene ningún problema. Ahora estamos dirimiendo aquí si el 3, el 4, el 7... Pero el Partido Socialista no notificaba en mayo. En cualquier caso, el desastre en infraestructuras de que se habla y todo eso, ¿ustedes saben si hubieran hecho el tranvía como estaba previsto, cómo estaría la playa? Bueno, ¿Cómo estaría la playa? Perdone, ¿cómo estaría la playa? ¿Pero qué pinta el tranvía con los chiringuitos? Los chiringuitos Javier. Estarán en el mes de julio, 7, Javier, 8, José 9, Manuel, pero muchas estarán este gracias. verano para Muchas gracias, pero lo tenemos que dejar aquí, nos hemos quedado sin tiempo. Nosotros volveremos el jueves. Adiós y muy buenas tardes.